La seva etapa al Nàstic coincideix amb la transformació del club i amb la majoria d'èxits esportius de la història. Des del primer ascens contemporani a segona, l'any 2001, al darrer, l'any 2015, diverses persones han compartit a través de TAC12 paraules d'estima i record cap al delegat José María Grau. El nostre pare, no? Dintre del vestidor, fora, qualsevol problema familiar, qualsevol mal moment que teníem futbolístic, doncs el primer persona de parlar era amb ell. Siempre que salías al campo te daba el abrazo y el beso que te llenaba de energía y esos son los recuerdos que me vienen ahora de un amigo sobre todo. En Cuéllar i la resta d'aquell històric conjunt dirigit per Luis César Grau va pujar primera l'any 2006. Des de petit va ser fidel a uns sols colors. Jo recordo que em va trucar per telèfon el dia que el van nomenar delegat substituint el malauradament mort de Joaquín Gómez i em va dir que li feia molta il·lusió i el seu objectiu era imitar el senyor Josep Maria Arana. Arana va fer més de 1.000 partits amb el Gimnàstic, Josep Maria Grau n'ha fet 800, però els dos tenien una cosa que els unia. Era la bonomia, el ser excel·lents persones, tant un com l'altre. I ser delegat de futbol és molt difícil. Les últimes permanències a segona van ser la darrera experiència de Grau al Nàstic, que fins al darrer dia va servir sense voluntat de protagonisme a la primera plantilla. Significava tranquil·litat, perquè era una persona muy, amable, que se estava pendiente de todo el mundo si necesitaba alguna cosa. Ese ascenso a primera división, los dos juntos, abrazándonos, llorando. Bueno, una persona que sentía muy fuerte los colores y que siempre estaba ahí para ayudarte, ¿no? Diumenge a les 6 de la tarda el Nàstic de José Antonio Gordillo intentarà dedicar-li la victòria davant l'Alcorcón.